Una gran part de les pel·lícules que han estat seleccionades aquest any tenen a veure amb autors i autores que han posat en joc el procediment. Des d'una radicalitat, des d'una posició d'avantguarda, des d'una radicalitat d'idees polítiques i ètiques, però justament xocant dues coses, no? Una posició radical davant la vida i davant de la creació i la utilització d'una tecnologia que et pensaves que era dels altres i, com sempre passa, quan els creadors hi entren, resulta que el que fan és que l'agafen, no? I llavors jo crec que aquest agafar-ho és el que justifica tot l'operatiu que estem posant en marxa el dia d'avui. Estamos en un momento bastante importante con respecto al desarrollo de la tecnología de la inteligencia artificial y lo más importante ahora es aprender y entender cómo los artistas van a empezar a ocupar esta tecnología. Por lo tanto, la importancia y la significancia de festivales como este son cruciales para poder continuar el desarrollo futuro y positivo de la tecnología. I'm always thinking about, in relation to AI, about the situation with photography. When photography appeared on the scene in the early 19th century, people were worried that painting will die. And obviously what happened, painting didn't disappear, it just completely changed the way we see the world. The photography led to the development of some new radical ways of seeing, seeing visually, of reimagining the painting technology. I think the same is going to happen with AI, that AI technology is going to reimagine how we understand film, how we understand cinema, how we understand the technology that produces it, but also how we understand ourselves as both creators and viewers. First, try to produce a flower with algorithm, and we worked with a really small database only with the flower of this old English botanist Mary Delaney. I wanted to challenge the AIs. I didn't want to get a perfect image. For me, the perfection was not interesting. So it's made using a process of image translation, which is basically taking an image and changing it using artificial intelligence. So specifically, I was using Stable Diffusion to achieve those results. So I started with a video of an actual car crash and then translating that frame by frame into sort of the final clips, which were then edited into a final animated film. Bueno, yo he utilizado la inteligencia artificial en este cortometraje como director de arte. ¿Qué significa esto? Que yo generaba imágenes para diseñar los rostros de los personajes y las criaturas extrañas que aparecen, ¿no? Por medio de generadores de imágenes, que hay un proceso de tener una imagen, digamos, clave, una imagen primigenia, y en base a esa imagen, por medio de generación de imágenes, crear otra encima que tenga, digamos, la deformación o la ilustración que tú quieras. También he utilizado la inteligencia artificial para generar una voz y también he utilizado la inteligencia artificial para crear muchas variaciones de una misma imagen y que así sola se anime. M'ha sorprès lo lliures que són, m'ha sorprès lo valents que són amb les propostes, lo diferent. No intenten explicar una història convencional, sinó que intenten explicar-t'ho de maneres completament diferents, molt més properes, molt més transversals amb el món artístic i em sembla que, no sé, he descobert un llenguatge que m'està interessant molt, molt. El live coding és una pràctica que generalment utilitzo en performance i consisteix en picar o escriure codi a temps real i doncs podries veure-ho com una improvisació, però el material, diguem, sonor ve a ser el codi. El desafiament és com una nova tecnologia aporta més llibertat. Aquest és el tema fonamental, no? Perquè si no aporta més llibertat no té futur, no? I com aportar més llibertat vol dir també confrontar-se a la, com ha passat tradicionalment, a una nova relació amb la realitat, a una nova relació amb la política, amb els debats ètics, amb els debats sobre el lloc de l'autoria, i tota una sèrie de qüestions que estan sempre al voltant de qualsevol iniciativa transformadora.